no? Que diu, bueno, si no és una travessia més perillosa que travessar la població, més lògic que hi hagi una reducció de velocitat. Després, consultant la legislació, pues van veure que, per una part, ens informaren que la potestat realment és de l'Ajuntament, però en tot cas la legislació parla d'un acord entre qui té la competència sobre la via i l'Ajuntament. Se tornaven a dirigir argumentant la reducció de velocitat i fa poc contestaren i en una de les dues avingudes sí que han deixat que se reduïen, però l'altra no. Diuen que d'acord en un informe tècnic anem a demanar i a sol·licitar a veure per què en l'altra part no, que és de característiques molt similars. Luego n'hi ha una avinguda, un carrer que no té els 30 km per hora perquè el Servei Territorial de Carreteres no ho deixa, encara que nosaltres tenim informes que diuen que tindrien competència per a fer-ho. És un tema que igual és interessant de parlar, no? Bueno, esto es un poco la